El Centre de Promoció Econòmica és l'escenari de la Setmana de l'Economia Social i Cooperativa del Prat, una jornada que ha servit per intercanviar experiències, però també per defensar aquest model com a alternativa a la crisi econòmica. La crisi és una oportunitat per mostrar el que ja estem fent des d'altres escales de valors, per tant, per replantejar els objectius de l'economia. Quan parlem d'economia cooperativa, no estem parlant d'una realitat marginal de caràcter resistencial, sinó que estem parlant d'una realitat consistent, no exempta de problemes. L'acte també ha servit per donar a conèixer els projectes de futur de la cooperativa Obrera de Viviendes. Els reptes de futur que estem abordant des de la cooperativa Obrera de Viviendes és facilitar habitatge amb noves condicions assequibles als joves i també nous serveis per a la gent gran, que és el 80% dels socis de cooperativa. I si és possible, aquests serveis el que volem és impulsar-los a través de noves cooperatives gestionades pels propis joves, que és la fórmula de generar ocupació per la gent jove i també cobrir els serveis que la gent gran necessita. I entre les novetats a la ciutat també hi destaca la iniciativa del coworking, que també es presenta en aquestes jornades. Clourem la setmana amb un espai de reflexió respecte a una iniciativa que es diu coworking, que el que es tracta és de fomentar la col·laboració pel treball en espais en els que es mancomunen l'àmbit d'actuació dels treballadors, no? D'autònoms, de professionals liberals que volen compartir espais per donar lloc també a iniciatives noves, a productes nous, a projectes nous que generen ocupació i generen riquesa. En aquest sentit, jo crec que és una iniciativa prou interessant i que posa en evidència que estem més vius que mai en el que fa referència a l'economia social, no? Al marge d'aquestes activitats, al Centri continua l'exposició del fotògraf Fernando Vecino sobre els 50 anys de la cooperativa Obrera de Viviendes.